aquesta sala plena de gom a gom, estar acompanyats de tants garriguencs i garriguenques, si ho dic bé, i de la seva alcaldessa. Moltes gràcies, Meritxell. I bé, a mi em toca explicar una mica l'estudi que vaig realitzar per fer el llibre de la Via Guineana, que no és res més que la via que estableix les Nacions Unides per facilitar la independència a totes aquelles nacions que estan dominades, administrades o oprimides per una altra nació. Les Nacions Unides tenen dues vies per facilitar la independència. Una és la resolució 1514 del 1960 per als pobles colonitzats i l'altra és la resolució 2200 de 1966, que és genèrica per a totes les nacions del món. Quina diferència hi ha entre aquestes dues resolucions? És molt important saber-ho. La primera, la via de la descolonització, compta amb un comitè especial de descolonització que s'ocupa justament de facilitar aquesta descolonització i independència. Per altra banda, la 2200 no té cap comitè específic que se n'ocupi. I quina és la nostra desgràcia com a catalans? Que sempre s'ha fiat tot diplomàticament a la resolució 2200, que no té cap organisme internacional que s'ocupi de la independència dels estats. Esclar, això és un problema i un hàndicap, perquè les Nacions Unides des de l'any 1945 ha independitzat a 80 territoris del món, amb la resolució 1514, 80, i un total de 750 milions de persones, poca broma. Entre ells la Índia, per exemple, el Marroc, per exemple, o un cas que ens és molt proper, el de Guinea Equatorial. De fet, des del 1581, jo he analitzat els diferents processos d'independència i de tots, només n'hi ha un que s'ha independitzat d'Espanya de forma legal, pacífica i democràtica, i mitjançant un traspàs de sobirania. I aquest és el cas de Guinea Equatorial. Guinea Equatorial arriba a la independència d'Espanya com una autonomia de l'estat espanyol. La primera autonomia després de la Guerra Civil no és Catalunya, és Guinea Equatorial a l'any 1963, i des de l'autonomia arriba a la independència d'Espanya. Gràcies a què? Gràcies a una resolució que a l'any 1965 les Nacions Unides fan per reconèixer el dret immemorial i imprescriptible, vol dir que és un dret històric i un dret que no prescriu mai, a l'autodeterminació i la independència de Guinea Equatorial. 3 anys abans de la independència de Guinea Equatorial, de forma prèvia, les Nacions Unides reconeixen que Guinea Equatorial, per als seus drets històrics, té dret a autodeterminar-se i a independitzar-se d'acord amb el dret internacional. Davant d'aquesta resolució, Espanya i Franco no tenen alternativa, perquè la pressió internacional els supera. I no tenen altra sortida que facilitar de forma legal, pacífica i democràtica una via perquè Guinea Equatorial arriba a la independència. De fet, Franco facilitarà un referèndum d'autodeterminació l'any 1968. Aleshores, Franco ja tenia la Constitució lligada amb els líders guineans i després organitzarà un referèndum d'autodeterminació amb l'empara de les Nacions Unides on només podran votar aquells guineans majors de 21 anys que siguin naturals de Guinea Equatorial. Què vol dir? Els autòctons. De tal forma i manera que el dret internacional diu que només els autòctons, que són els naturals d'aquell país, els nascuts en aquell país, tenen dret a decidir sobre aquell país, sobre aquell territori, sobre aquella nació. Perquè no té cap sentit que aquells que tenen altres nacionalitats, perquè han nascut en altres territoris, decideixin sobre el futur d'un poble sobre el qual no han nascut. Bé, els catalans podem fer-ho? Aquesta és la pregunta que ens hauríem de fer. Podem els catalans repetir l'exemple de la comunitat autònoma de Guinea Equatorial? I la resposta és sí. D'acord amb el dret internacional i la resolució 1514 i la 1541,
on s'estableix quins són els 4 requisits per considerar que un poble és colonial o no autònom, que seria la descripció que fa la resolució de les Nacions Unides. Ens diu que s'han de complir 4 paràmetres. El primer, que sigui un poble dominat per un altre. Està claríssim que amb el 155 s'exerceix un domini i, a més, il·legítim, perquè es van empresonar els líders polítics catalans i, a més, es va tancar el seu Parlament. Més domini que això no en podrem discutir cap. I, a més, Catalunya des del 1714 és desproveïda de totes les seves institucions i constitucions. I des d'aleshores no ha tornat a tenir institucions i constitucions pròpies. Per tant, ho podem demostrar. Segona qüestió important que s'ha de complir. No ha de tenir sobirania plena. Els catalans, a l'1 d'octubre, es va demostrar que no teníem sobirania plena perquè ens van enviar la policia, la Guàrdia Civil i el Tribunal Supremo i Constitucional per impedir per la força que el poble decidís. Per tant, no tenim sobirania plena. Tercera qüestió. Hem de tenir una separació geogràfica identificable. Què vol dir? Que Catalunya té un territori que estigui delimitat de forma fefaent de l'estat espanyol. És evident que Catalunya té unes fronteres delimitades des del segle X. Per tant, ningú pot dir que no sap on és Catalunya. No, Catalunya té unes fronteres estables i definides des del segle X. I això és irrefutable. I la quarta condició, Catalunya, o el que vulgui pretendre aquesta denominació, ha de tenir un fet diferencial, ja sigui històric, econòmic, lingüístic, cultural, de dret, etc. Tot això ho complim els catalans. Tenim dret civil català des de les nostres constitucions. De fet, quan es parlava aquí de recuperar les constitucions catalanes no es van derogar en allò que no afectava les resolucions del capità general de Catalunya, que era el que exercia el poder a Catalunya de forma plenipotenciària. Això vol dir en tots els poders, civil, militar i judicial. Però com que el dret civil català els importava poc, es va poder salvar. Molt bé, per tant, tenim els 4 requisits que les Nacions Unides posen per ser considerat un territori colonial al nostre abast. I la pregunta que ens hem de fer és per què? Per què els catalans no aprofitem aquesta realitat que ens és favorable del dret internacional per plantejar davant de les Nacions Unides el reconeixement internacional? A què esperem? I a més tenim un altre avantatge, i és que la Constitució espanyola permet la independència de Catalunya sense haver de reformar-se. I com ho fem, això? Perquè el Tribunal Constitucional té una doctrina que diu que Catalunya no és subjecte polític i, per tant, que no pot autodeterminar-se. De fet, ho prohibeixen al Parlament. Però com podria canviar això? Amb una resolució de les Nacions Unides. I per què? Perquè l'article 10.2 de la Constitució espanyola diu clarament que tot allò que afecti els drets humans, com és el dret a autodeterminar-se, que es considera un dret humà, es resoldrà d'acord amb les resolucions de les Nacions Unides i els seus criteris. Això diu l'article 10.2 de la Constitució espanyola. Per tant, per aquest article, si Catalunya tingués una resolució que reconegués la independència, el dret a l'autodeterminació i la independència de Catalunya, la Constitució espanyola s'hauria d'adaptar a aquella resolució i hauria de permetre que Catalunya pogués fer aquest procés d'independència. Però és més, alguns espanyols ens diran un momento, però Espanya és indissoluble, lo dice l'artículo 2 de la Constitució. Oi que sí que ho diu? Sí, però no diu que l'Estat sigui indissoluble. Diu la nació espanyola és indissoluble. I la nació és una construcció social, cultural i identitària, però no política i jurídica. De la disolución del Estado espanyol no dice nada. I per tant, d'acord amb la seva mateixa Constitució, podríem arribar a la independència de forma legal, pacífica i democràtica. I Catalunya podria arribar a la independència després de més de 310 anys d'annexió forçosa
com li va passar en el seu dia a Guinea. Pel mateix motiu, perquè ens vam annexionar per la força de les armes, amb un tractat internacional, el Tractat d'Utrecht, que avui és il·legal i il·legítim, i que cal denunciar-ho davant de les Nacions Unides. Per tant, tenim tots els arguments al nostre abast. És més, Catalunya ja s'ha autodeterminat en els últims 400 anys com a mínim 4 vegades. La primera, en 1641, amb la República de Pau Claris. La segona, el 1931, amb la República de Francesc Macià. La tercera, amb la República del president, l'Estat català del president Companys, de 1934. I l'última, el 2017, amb la República del president Carles Puigdemont. Per tant, davant de la comunitat internacional, és irrefutable que en els últims 400 anys la voluntat inequívoca del poble català és la d'independitzar-se, la d'exigir la seva pròpia sobirania i llibertat. I només per la força s'ha impedit. I això és absolutament irrefutable i inqüestionable. A l'estat espanyol, cap català s'hi ha adherit de forma lliure i responsable. Després de la declaració formal d'independència del 10 i 27 d'octubre del 2017, d'aconseguir el reconeixement internacional que ens és imprescindible per arribar legal, pacífica i democràticament a la independència. Perquè, com us he dit, la Constitució espanyola i la doctrina del Tribunal Constitucional davant d'una resolució de les Nacions Unides seran impotents i hauran de claudicar. Nosaltres, per la nostra sola voluntat, no podem imposar-li a l'estat espanyol la nostra independència, perquè ells tenen elements coercitius per impedir-ho. Policia, Guàrdia Civil, Tribunal Suprem, Justícia, i com s'ha demostrat, els utilitzen de forma espúria i barroera, si fa falta. Per tant, els catalans tenim que adoptar i jugar les nostres millors cartes. I com el poble guineà, que pobres no tenien res per oposar-se a l'estat espanyol, els catalans avui hem de seguir les mateixes cartes que el poble guineà van portar fins a la seva llibertat. Moltes gràcies.